Mentre Renfe i l'empresa Indra, de la que l'estat espanyol n'és propietari en un 30%, s'embranquen a construir i operar la xarxa ferroviària de 450 quilòmetres que va de Medina a la Meca, Catalunya veu com la seva infraestructura cau a trossos. I encara hi ha qui vol romandre aquí dins? De debò, és que és surrealista.